És un dels trams de la C-17 entre la Garriga i Centelles que des d'aquest dilluns i durant 7 mesos estarà en obres. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha iniciat els treballs per millorar el paviment de 17 quilòmetres d'aquesta carretera. Una operació que es divideix en dos trams, 9 quilòmetres entre la Garriga i Tagamanent, que tindrà un cost de 4,5 milions d'euros, i 8 quilòmetres més entre Tagamanent i Centelles, per un import de 3.800.000 euros. L'actuació passarà per la renovació del paviment i d'elements funcionals de la carretera, com ara el canvi de tanques de seguretat, la millora de la senyalització vertical i horitzontal, la substitució dels junts de ponts i viaductes en mal estat i la millora de l'abalisament i la canalització de la xarxa de fibra òptica. L'execució dels treballs de millora d'aquest important eix de comunicació comportarà afectacions al trànsit que podrien suposar l'ocupació d'un dels dos carrils que té cada sentit de la circulació en aquesta carretera. Tenint en compte el volum del trànsit, l'horari de l'actuació que s'ha establert pel tram entre la Garriga i Tagamanent serà d'entre les 8 del vespre i les 6 del matí a la calçada en sentit Barcelona i entre les 8 del vespre i 6:45 del matí en sentit nord. En canvi, entre Tagamanent i Centelles es treballarà des de les 10 del matí fins a les 6 del matí de l'endemà, en sentit Barcelona, mentre que en sentit Vic s'actuarà entre les 9 de la nit i les 4 de la tarda. Les obres s'emmarquen dins del conjunt d'actuacions que el Departament de Territori i Sostenibilitat té en marxa per millorar la C-17, com els treballs d'ampliació, ja en execució, entre Granollers i Parets del Vallès. Faltarà per adjudicar l'obra d'eixamplament en sentit Vic, amb una inversió prevista de 21 milions d'euros.